Torelló va ser, als anys 90, un dels pobles amb més presència de grafitis i art urbà d'Osona. Tres dècades després, l'Òscar Rodríguez i Antoni Mateo, dos grafiters d'aquella època, es van proposar recuperar aquest cultiu cultural amb la iniciativa d'un festival grafite per tornar a donar vida i color a les escales de l'antic hotel de les Serrasses. A la segona edició, que se celebra aquest dissabte de 10 del matí a 11 de la nit, el festival amplia el nombre de participants. Amb un total de 25 de tota Catalunya, compliran més de 150 metres de paret de l'Institut Sirvianum. Als anys 90, Torelló ja va fer moltes activitats relacionades amb l'art mural. Antoni i l'Òscar ja hi van participar en aquells moments. I es va fer l'any passat, doncs, la primera edició de l'Art Fest. I això va permetre, doncs, espais que estaven més abandonats, doncs, va permetre, doncs, que s'arrangessin. Volem pretendre que amb aquest festival no es tanquin, que puguin sortir al carrer a pintar, sinó que poden fer-ho, que ningú els hi prohibirà. I a més aquí a Torelló, per sort, tenim moltes parets que ja tenim consolidades, que poden sortir a pintar i poden expressar el seu art sense cap mena de problema, sense cap por. La iniciativa va sorgir sota l'objectiu de motivar les noves generacions d'artistes a sortir i practicar exposant el seu art. Una voluntat que continua perquè, mentre s'aporta bellesa al poble, els joves perdin la por a fer murals i puguin contactar amb artistes. Un contacte que, segons els impulsors, és clau. És per això que, com a novetat d'enguany, l'Art Fest comptarà amb la participació d'alumnes del Batxillerat Artístic de l'Institut Sirvianum. Per la seva banda, altres noms d'artistes amb recorregut dins el sector, com és Lícer, Toni Boy, Caneda o Atena Arts, han confirmat la seva presència a Torelló. Aquest any sí que hem volgut tenir en compte el Batxillerat Artístic, que creiem que és una bona iniciativa, que ja és el que volíem l'any passat, que s'assumessin les escoles a participar, que creiem que és algo molt interessant perquè donarà peu a que això perduri una mica més en el temps i que no ens trobem com ens trobàvem amb Antoni, que s'estava perdent tot aquest moviment. I això ho agraïm bastant. És un honor poder participar en projectes com aquests. Aquí al Batxillerat es fa tant l'escènic i musical com el plàstic i visual, les plàstiques visuals i de disseny, i són aquests alumnes de segon de batxillerat, seran quatre alumnes en concret, que fan una assignatura que és de tècniques d'expressió. Amb la idea de poder anar traslladant el festival a diferents llocs del municipi on l'art vagi donant vida, enguany els artistes crearan un gran mural de més de 150 metres de paret. Es pintarà en negre un skyline d'un bosc i una ciutat, i sense cap temàtica comuna, cada artista hi farà el seu grafiti. A més, la iniciativa comptarà amb la participació de grups de dansa urbana, música en directe i tallers. També hi haurà una fira d'art i servei de bar.